Màquina segelladora de llaunes de nitrogen semiautomàtic, primer buida després nitrogeni, finalment, segella. Amplieu eficaçment la vida útil del producte, ideal per a indústries alimentàries, de begudes, farmacèutiques i altres. En aspirar i omplir nitrogen, la llauna i la tapa se separen per garantir l'efecte del farciment de nitrogen. El contingut d'oxigen residual és inferior al 3%, augmentant eficaçment la vida útil del producte i millorant la qualitat del producte.